Bon dia, homes! Benvinguts i benvingudes un altre dia a Visites al Campus! Espero que avui estigueu actius i actives, perquè ens acompanyareu a fer esport al Servei d'Activitat Física de la UAB, o com diem aquí, el SAF, el gimnàs de la universitat. Som-hi, UABers! Mira, Paula, et proposo una cosa. Avui et faré d'entrada personal i quan acabem et prometo que voldràs apuntar-te al SAF. T'aviso que el col·le sempre odiava educació física, llavors serà difícil. Per començar, farem un escalfament de 10 minutets a les cintes de córrer. 10 minuts? És poquet. I, com a qualsevol entrenament al gimnàs, un cop acabada la part de cardio, toca força. Ajudeu-me, sisplau. Va, Paula, què fas aquí? No, jo ja estic, Eric. Si tot just acabem de començar... Bé, Paula, ja veig que la part del gimnàs potser no t'apassiona massa. Doncs no, Eric, la veritat és que no. Però saps què? També pot ser qualsevol altre tipus d'activitat esportiva dins el propi recinte del SAF. Ah, sí? Com quines? Doncs mira, pot ser futbol, bàsquet, handball, futbol sala, voleibol, squash, pàdel, tennis, boxa, escalada, calistènia, activitats dirigides, qualsevol tipus d'activitat. Què dius? Però si n'hi ha de tot. I quan s'ha de pagar per fer servir aquests espais? Doncs entra tot en el mateix preu mensual reduït per estudiants i personal de la UAB. Però segur que a la piscina no podem anar, no? I tant, entra tot en el mateix preu mensual del SAF. Va, vinga, que anem a la piscina una estona, així t'ensenyo tots els espais i ens relaxem al jacuzzi. Que guai, això segur que m'agrada. Què, Paula? T'he convençut per tornar al SAF? A fer esport no sé si tornaré, però a la piscina seguríssim. I a vosaltres, UABers, us hem convençut. Si us ha agradat el vídeo, doneu un like, poseu als comentaris quin és el vostre esport preferit i recordeu-vos de subscriure's al nostre canal. Ens veiem al pròxim vídeo!